Obrim el GIMP, aquesta és la versió 3.2 i aquesta és la interfície del GIMP sense cap projecte obert. Ara mateix està net, aquí hi haurà una imatge que hem d'obrir, però aquesta és la interfície. Ara veurem que això són les eines i veurem què és cada cosa. Anem a començar de zero, anem a començar un projecte. Llavors, primer fitxer, nou. Llavors, el primer que ens pregunta, això d'aquí, crea una imatge nova. Com la vols? Amb quants píxels la vols? La vols en format, això per exemple és format Full HD, que és el que et posa per defecte. Aquí tenim un desplegable. Sempre que veieu aquest trianglet vol dir que hi ha un desplegable, val? Aquí també, que ara hi entrarem. Llavors, nosaltres, per exemple, que volem és un DIN A4. DIN A4, doncs aquí t'ho posa. Un DIN A4 a 300. Val. El vols vertical o el vols horitzontal? Ara treballarem amb un vertical. I aquí, opcions avançades, anem a veure què hi ha. No ho explicarem tot, no cal, però sí coses que s'han de saber és que la quantitat de píxels per polzada que tenim, 300, i una altra cosa que tocarem aquí és el color de fons. El color de fons nosaltres ho deixarem en transparent. Vol dir que si no tenim cap imatge posada en el nostre lienzo, ara estem creant com un lienzo, ¿vale? Doncs que sigui transparent, ara ho veureu, I això ho trec perquè serà una marca d'aigua. I ja està, d'acord? I se m'obre. Veieu? Aquests quadradets significa que és transparent, Si jo hagués posat... Vaig a repetir l'operació, Aquí hi ha 4, i aquí hagués posat omple amb color de fons, veieu? El color de fons és el blanc. Però no, jo vull que sigui transparent. Això és un lienzo en blanco. A partir d'aquí, això és el meu projecte. A partir d'aquí, ara li començaré a portar les imatges que jo vulgui, d'acord? Però ja sabem que això és un DIN A4, val? Llavors, per portar imatges aquí, com amb totes les coses, en el GIMP hi ha diverses maneres de fer una mateixa cosa, val? Fitxer, obre i obre com a capes. Anem a veure la diferència. Si és obre com a capes, jo, per exemple, aquí tinc una sèrie d'imatges que ja m'he baixat prèviament. Entrada escuela, obre. Ja me la posa aquí, no? Però vaig a eliminar-la, Si jo hagués fet en comptes d'obre com a capes, obre, a seques, entrada escuela. Veieu? M'ha obert un projecte a part amb la imatge de l'escola. Aquí tinc les pestanyes. Està aquí en petit, però aquí tinc el meu projecte i m'ha obert a part a la imatge de l'escola. Que no passa res, si jo ara aquesta imatge la vull portar al meu projecte, és edita, copia, me'n vaig aquí, edita, enganxa, i és el mateix. El que passa és que he fet dos passes. Torno enrere, tanco això. Si faig directament obre com a capes, em salto una passa i ja la tinc aquí, val? D'acord. Aquí tinc la imatge i veieu que tinc com uns quadradets a les vores, Si clico al mig, la puc moure, però només al mig. Si ho faig aquí, ja em fa coses rares, Em vull portar més imatges aquí. Doncs faig obre com a capes i també tinc la imatge aquí d'un nen jugant, aquí la veieu. Tinc la imatge d'un trofeu, doncs mira, aquestes dues les vull totes en el projecte. Aquí a vegades us farà aquesta pregunta. Quan voleu obrir una imatge en el projecte, de vegades et surt aquest missatge que et ve a dir, no entrarem en detalls, però bàsicament et diu que la interpretació del color del teu projecte i la interpretació del color de la imatge que vols obrir són diferents. Si vols que et canviï la interpretació del color de la imatge que vols obrir. Llavors li dius sí, converteix. Sempre que us sortia aquest missatge, li diu converteix. I ja està. Vale, i aquí tinc les 3 imatges. Tinc el trofeu, tinc aquí un nen jugant i tinc aquí darrere l'escola. Vale, això són capes. Això és important, el concepte de capes. Veieu que estan aquí, Trofeu, nen jugant, entrada d'escola, fons. I una altra cosa que podem aprendre, només amb el que estem veient, és que l'ordre de les capes és important. Si jo ara tiro el trofeu cap endarrere, veieu, el nen ja me'l tapa. Si poso l'escola al principi, a dalt de tot, doncs l'escola m'ho tapa tot. És a dir, és important, és a dir, hi ha una jerarquia, com més amunt, més al davant estarà, d'acord? Vale. Això són les capes, També puc crear capes noves si li dono aquí, al més, i em crea una capa nova, d'acord? I amb això l'elimino.
Ara veurem quan voldrem crear capes noves. Aquí també amb les capes tenim un ull, que és perquè sigui visible o invisible. Vol dir que no l'has eliminat, simplement l'has ocultat. Val? Ara, per exemple, nosaltres ja tenim en el projecte les imatges que treballarem, però ara de moment no les vull veure. Ara de moment vull veure només l'entrada de l'escola. I quan vagi a posar el nen ja el veuré, però ara mateix el vull ocultar, que esté ahí però sin verlo. Ara que tenim les capes aquí, que tenim les imatges, ara ja podem començar a veure les eines.